amb la celebració d'un espectacle infantil, un concurs de truites de creïlla i un sopar germanor. A les 6 de la vesprada, la companyia Escuraplaix va presentar el teatre Corral Caos, que va com l'avinguda de la Diputació, encara que a mesura que es desenvolupava la història, s'anà canviant l'ubicació de l'espectacle. Allí Corral era un paradís, menjar era abundant, la temperatura ideal. Els eren astres un paradís del Corral Caos. Un dia va plegar una mala notícia de recuperar un llibre secret que estava amb la vera Kentucky Fried Chicken, una gran franquícia de menjar ràpid on la base és el pollastre. Aquesta divertida història va fer els més xiquets i els no tan xics participar en la mateixa coballa del trenet. Destaquem que dels actors que eren a més malabaristes, ja que portaven una estructura metàl·lica amb molls que donava més credibilitat al paper de pollastre. Everybody needs a little hot and spicy barbecue, buffalo chicken wing, a little lamb, no chicken lamb. Cause everybody's belly gets craving sometimes for a little piece of poultry just to satisfy her or him. A little chicken lamb. Don't feel sorry for the chickens on the chicken farms, that the chicken farm is pulling off their chicken arms. The procedure doesn't do them any chicken harm, I heard. A little no-arm bird. Now everybody needs a little hot and spicy barbecue, buffalo chicken wing, little chicken lamb, chicken lamb. Everybody's belly gets a craving sometimes for a little piece of poultry just to satisfy her or him. A little chicken meal. Ja per la nit, a les 9:30, l'Associació de les Dones de la Granja van organitzar el segon concurs de truites de creïlla. Molts veïns de la localitat van participar amb una gran dosi d'imaginació per a fer truites, per exemple, amb cares, 2 ous durs que feien d'ulls, una oliva de nas, ketchup per simular la boca i carlota per fer el pèl. Una altra truita també molt original simulava un ratolí que intenta atrapar un tros de formatge. Les 3 membres del jurat, Susana Montpó, Cristina Clement i Paqui González, van tenir que deliberar durant una bona estona per a donar els premis. En primer lloc, rebrà el premi a la tortilla millor decorada, valorat en un davantal i 30 euros, Aitana Tomàs, a mans de Susana Montpó. I per últim, a les 10 de la nit del diumenge, tot el poble va acudir al sopar de germanor que va tenir lloc a l'avinguda i que després va estar amenitzat per l'Orquestra Quinta Avenida. El dia gran de la festa va arribar dilluns, amb la celebració de la tradicional festa de la promesa al pare Sant Francesc. Els actes comencen a les 12 del migdia amb una missa en honor al patró del poble, cantada pel cor a la localitat. A la celebració van estar presents la corporació municipal i nombrosos veïns del poble. Abans i després de la missa es va realitzar un pascarrer en el que participaren les autoritats locals i alguns veïns de la granja, acompanyats per la banda de música.
Ja per la vesprada es va celebrar la solemne processó de la promesa al pare Sant Francesc, una processó en la que ni tan però malgrat l'aigua foren molts els creients que acudiren a la processó, tant de la granja com de poblacions veïnes. Molts d'ells canviaren el ciri pel paraigües. Precedint la imatge del pare Sant Francesc anaven els xiquets de la localitat que celebraren la primera comunió este any i darrere d'ell les autoritats locals, el rector i els músics, que també van haver de portar paraigües. Finalment, l'aigua va donar una treva i van poder destapar el sant. Les festes de la promesa a la granja de la Costera van finalitzar amb un espectacle de varietats que va tindre lloc a les 11 de la nit en l'imbuda de la Diputació. There was a secret chord that David played in a plea, Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah,
Hallelujah, hallelujah. Faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the beauty.